Aquesta majoria d'esquerres està fent possible polítiques de transformació als barris, és a dir, no és una cosa abstracta, és una cosa molt concreta. Està possible aprovar polítiques concretes per lluitar contra un dels principals reptes que tenim ara mateix, que són les desigualtats que en els darrers anys s'han disparat a la ciutat. Està permetent aquests acords tenir més i millors serveis per la ciutadania i especialment per la ciutadania que més ho necessita, per la ciutadania més vulnerable, i està permetent també treballar per una ciutat més equitativa.